de que escombrava l'escaleta. La rateta, la rateta, la rateta que escombrava l'escaleta. Hi havia una vegada una rateta que cada dia escombrava l'escaleta. Un bon dia es va trobar un dineret. Oh, quina sort que he tingut! I què em podria fer? I si em compro ja s'he fet la cueta? No, que no sóc gaire presumideta. Ja ho tinc, em compraré un llibre, que a mi m'encanta llegir. I així no xano, caminant que caminant, va trobar una llibreria. Hola, senyora Comí. Hola, rateta. Després de remenar tots els llibres... Doncs em compraré llibres de tota mena. Tingui la meva moneda, senyora. Molt bé. Bona lectura, rateta. I més contenta que un gínjol, la rateta va tornar a seure a llegir a la seva escaleta. Tots salten amb passos de ball pel camí s'acosta un ball. Rateta, tu que estàs molt lleta, no és que estàs casa millor que sopar, va dir. Ai, que m'enxorde, senyor Gai. Quin és l'últim llibre que t'has llegit? L'única cosa que llegeixo són els llibres que passen a una granja, perquè surto jo. Has vist la teta, que bonic que sóc? És com si estigués mirant en un mirall. Doncs saps què? No et vull, perquè tens massa orgull. Au, passa, passa, que amb tu m'avorriria massa. Amb les orelles i el des del cap de suro, perquè a mi s'acosta un burro. Rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, jo que sóc bon fadrí. Doncs no ho sé pas, per acabar-me de decidir, em diràs quin llibre t'acabes de llegir. Un llibre? Jo l'únic que llegeixo són pàgines en blanc, perquè no tenen lletres, així no tardo tant. Ai, mare meva, sí que me'n genuc. Sí, au, passa, passa, que amb tu m'avorriria massa. Juganer i afectuós, per camí s'acosta un gos. Buf, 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 buf. Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et podries casar-me, jo que sóc tan bufadri. A veure, de fet, quin és l'últim conte que t'has llegit? Doncs jo llegeixo en diari, perquè li porta el meu amo cada dia al matí. Però només llegeixes el diari, senyor Gos? No llegeixes contes de prínceps i paus? Au, passa, passa, que amb tu m'avorriria mal. Més tard, pel caminet tot rosadet va arribar un porquet. Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon padre. A veure, de fet, quin és l'últim conte que t'has comprat? Doncs havia pensat que podia menjar el plat un llibre de receptes ben comprats. Senyor Porc, si no menges i aixes coses per omplir la panxa, au, passa, passa, que amb tu me'n vaig anar massa. Presumit i confiat, per camí s'acosta un mal. Mau, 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 mau. Rateta, rateta, que tu ets tan boniqueta, que podries casar-me, que se m'ha enfadat. A veure, de fet, quin és l'últim llibre que t'has llegit? Jo no tinc mai ganes de llegir, perquè com que casa de llit, durant el dia descansa el llit. Doncs quin gran més és el pit.
Au, passa, passa, que amb tu m'avorriria molta. Aviat pel camí va arribar un ratolí que no parava de llegir. La rateta va quedar enamorada d'ell i va baixar corrents d'escaleta. Senyor ratolí, senyor ratolí, tinc un tefle a les mans que fa que necessiti a mi. Perdoni, senyora rateta, que no sé sempre de què va. M'agrada molt llegir. Ai, que n'és de maco aquest ratolí, aquest sí que vive fadrí. I així, des d'aquell dia, i així va ser com el ratolí aquell. Aquella rateta i aquell ratolí es van casar i van muntar la biblioteca perquè tothom pogués anar a llegir. I és per això que quan a algú li agrada molt llegir, se li diu una rata de biblioteca. I vet aquí que això és bo perquè s'assembla la rateta que llegia l'escaleta i el ratolí que no parava de llegir. La rateta que escombrava l'escaleta, la rateta, la rateta, la rateta que escombrava l'escaleta, vol un nuvi que la faci presumir.